¿Qué te gusta?
Estimats i estimades, ploraders i ploraderes del Dies de Manacor, germans i germanes de Bauxa, avui hem vingut aquí, a l'entrada del centre, per acomiadar-nos d'una gran emoció. D'una companya de 1000 batalles, d'una que mai ens ha fallat quan més la necessitàvem. Xerrant, evidentment, de la nostra estimadíssima Sardina. Oh, Sardina dolenta, tu que vares néixer petita i platejada i que en només 5 dies de Carnaval has aconseguit créixer tant que ara ja peses més que la meitat de tots nosaltres després de Nadal. Has estat amb nosaltres en totes les batalles. Has sobreviscut a les sessions d'avaluació de segon de batxillerat. Has resistit les maratonianes sessions d'assaig de les coreografies de Carnestoltes. I has ballat fins a rebentar del mañaneo de l'alumnat dins la sala d'actes el dia de Carnaval. I ara ets aquí, freda, rígida, i amb aquell olor que diu ja no me podeu menjar, som una màrtir cultural, festera i folclòrica. Però no plorant per tu, Sardina, plorant per nosaltres, perquè en tu se'n va el temps de fer esburro legalment, perquè se'n va el permís de disfressar-nos d'artistes perpèntics, se'n va l'excusa per menjar-nos 3 napolitanes seguides sense que ningú ens miri malament. Marisa, jo no puc dir. No sé si me sortiran les paraules, estic molt afectada. Avui comença la corema, sí, però tranquils, que no vos demanaré que dejuneu de xarxes socials ni de TikTok, encara que Déu, pares i tot el professorat ho veuríem amb molt bons ulls. Sardina, estimada, perdó, prometem-nos tots els aquí presents que no vos oblidarem de tu quan torni el proper febrer, que guardarem les millors disfresses per l'any que ve. I sobretot, no deixarem que ningú te substitueixi per una pizza o un paquet de patates. Ets irreemplaçable. I ara, Sardina, a baix te guardem fins al curs que ve. Deixa'm dir-te una darrera cosa, altrament no me sento. Gràcies per haver estat la nostra excusa per viure durant 3 hores meravelloses. Descansa en pau, o millor dit, descansa en vol i vol una verge extra i un poc de passar l'enxada. Adéu, Sardina, que no s'apague. Visca el Carnaval, visca la